Hola, benvingut al programa del Passeig a la Taula. Doncs estigueu preparats perquè la recepta d'avui és unes postres molt dolces, riques en antioxidants. Doncs ja sabeu que en aquest programa no estic mai sola. Avui m'acompanya en Joan Massagú. Hola. Hola, Joan. Què tal? Què tal? Com anem? Molt bé. Veig aquí un xocolata, fruits vermells, doncs... Blat de moro, nous... Explica'ns avui... la recepta, aviam doncs què farem. Doncs avui farem un brownie de blat de moro, vale? I acompanyarem amb uns fruits vermells. Perfecte. I els ingredients que ens fan sí, falta? Sí, anem a repassar els ingredients. Necessitem, bueno, aquí per decorar, doncs, una galeta de blat de moro, uns fruits vermells, després necessitem xocolata, necessitem mantega, nous, sucre, la farina de blat de moro i els ous. I és una recepta doncs, que també ens va molt bé perquè el no portar gluten, doncs, pels celíacs també doncs, ens va ideal. En aquest cas només hi posem farina de blat de moro, no hi posem cap altre tipus de farina i, com deia, doncs, això ens va molt bé. Doncs perfecte. I és una recepta doncs, que també ens va bé pel tema de... que tant pot servir, no?, com per un esmorzar o com per un berenar. Un berenar, unes, per unes postres, totalment, sí, són sí. Receptes versàtils que et donen joc per fer diferents coses. No, ja sabeu des de casa doncs, que podeu fer doncs, qualsevol àpat, doncs, aquest tipus de brownie, doncs, també ric en antioxidants, que ara us comentaré. Doncs comencem. Vale. Necessitem, doncs, si vols començar a desfer una mica la xocolata... Sí, primer que faig, tots dos a la vegada. Sí, tots dos a la vegada. I jo, mentrestant, trencarem els ous, perquè l'elaboració seria una mica barrejar els ous amb el sucre. Quina potència vols que faig? Sí, 30... sí ja està bé així. Sí? Sí? Val, perfecte. Doncs el que farem serà barrejar els ous amb el sucre. Sí, perquè aquí fem servir tot, eh? Sí. No només el rovell, sinó no. Que tot el... tot l'ou en si. I bueno, aquí veig també les nous, un dels ingredients doncs, potenciant els fruits secs dintre de la nostra dieta. O sigui que aquí en aquest pastís tindrem la xocolata doncs, negra. Sí. Eh? Xocolata sí, negra sí, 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 doncs, sí. És molt millor doncs, que la xocolata amb llet, eh? Perquè té menys sucres i també aprofitem els seus avantatges. I les nous. Les nous que ens van molt bé. Bé, no, bàsicament el que hem de fer amb les nous és tallar-les una mica petitetes per no notar-les després a l'hora de... Això també va a gustos, no? Hi ha gent que prefereix doncs, una mida més gran, hi ha gent que prefereix doncs, no trobar-se tant de nou quan mengem el brou. Sí, després sí. El que farem serà deixar-ho una mida entremig, perquè així és... Clar, o ben picadet, no? Sí. O que trossos. Notem, doncs... Trossos. Home, a mi m'agrada una mica en sí, tros, notar la nou, El que farem serà deixar-ho una mica en trossets. Val, pots mirar ja amb si s'ha anat desfent. Vols que vagi remenant? Sí, hi ha una cullera. Sí, anem remenant. No, a més, aquesta receta també està molt bé pel tema de que la... a casa, doncs, amb els nens o a les tardes, a vegades, podem doncs, aprofitar doncs, per fer aquest tipus de receptes que sí. Són receptes que se'ns guarden a més tranquil·lament. I Joan, aquests dies de pluja, dels caps de setmana, et que dic no jo que aquí fer. Tenim nens, doncs cuinem més. Això és un avantatge, perquè aprofites més el temps a la cuina. Doncs sí, també hem de buscar doncs, aquest tipus de receptes més versàtils, més, que ens donin més joc per fer amb els nens. Perfecte. Vale, sí. per una banda doncs, estem desfent la xocolata, per l'altra banda hem trencat les nous, ai. Tenim el sucre, tenim la mantega i la farina de blat de moro. Vale, doncs ara, mentrestant, tenim la xocolata a desfer, començarem a muntar els ous. Com ho veus, això, Joan? Jo crec que ja estarà. De fet, hem de parar quan hi hagi aquesta espumeta, quan hi hagi que quadri sí, una mica. Sí, hem de parar quan veiem que ha aconseguit doncs, hi ha un volum i se'ns ha muntat la barreja dels ous. I després ja el que farem doncs, serà barrejar els altres ingredients. Sí, perfecte. Ai, estic aquí al mig avui, Joan. No avui necessitem una mica més espai. El que farem doncs, és tirar-hi primer de tot
la farina de blat de moro. Sí, tot i això que és un postre que no, que la farina de blat de moro no ens aporta gluten, les persones intolerants, diguéssim, i les celíaques, han de vigilar que la xocolata també no porti gluten, sí, que les nous a l'envàs tampoc no portin gluten, o sigui que... Que la resta dels ingredients siguin... Això mateix, i que el blat de moro també, que a vegades... Un ingredient no pot tenir gluten, però a l'hora de manipular la fàbrica pot tenir traces, sí, val? Llavors, doncs, bueno, puntualitzem, perquè sí que és unes postres que els seus ingredients bàsics no han de portar gluten, però sempre hem de mirar l'etiqueta nutricional dels aliments envasats. Vale, perquè les closques, les nous, bueno, sempre us recomano que les compren en closca, no? I que sempre ens fa una mica de mandra, sí, no? Però és quan s'aguanten millor, no? Bé, de fet, això ho tornem a dir, depenem del temps una mica, no? A vegades, com que a casa, sobretot, tots anem molt justos a temps, pues, per això, però clar, si tenim temps, el millor és comprar les nous amb la closca, això està clar. Més que res per evitar l'enranciament, sí, eh? Sabem que, doncs, que a vegades... el punt ranci de les nous. I si els comprem i després no els gastem, tornar-los a tapar i guardar-los en un lloc sec, això sí que és molt important. Ben tancat. Un cop tenim tots els ingredients barrejats, per últim sempre tirarem la mantega. Ah, la mantega. La mantega pomada, vale? Que de fet aquí no està... Bueno, clar, calent una mica del xocolata, no? La tenim una mica pomada, diríem textura... com de plastilina, no?, per dir-ho així. Val, val. I després, el que tampoc ens interessa, doncs, és que sigui molt desfeta perquè se'ns podria tallar l'elaboració. Això és important, eh?, perquè a l'hora de fer els pastissos jo crec que s'ha de tenir els passos ben fets, si no, no et surt, no. A mi, els postres, és una cosa que... Val, i després, doncs, que farem és tirar-ho al motllo. Ja t'aguanto. Molt bé, sí, sí. Textura totalment... Vale, després no emplenarem molt el moll gaire ple, perquè si no, després això a l'hora de posar el forn creix una mica i l'hem de deixar un espai pel forn. I els fruitxets? Els fruits vermells seran per decoració al final del perfecte. Postre. Doncs puntualitzem, perquè realment les fruites aquestes del bosc, silvestres, doncs la seva propietat de gran vitamina C, doncs, s'aprofita quan és cru, quan és cuit la vitamina C no s'aprofita, o sigui que doncs, tampoc no m'esperava doncs, que fos un plat de decorar fresc, per tant és molt important aprofitar doncs, encara més potenciant aquesta recepta que ens has proposat avui, Joan, molt bé. Molt bé. I el que sí que és important doncs, abans de posar a coure és que sempre tinguem el forn calent, vale? El forn l'hem de tenir a temperatura que vulguem coure, per no, així ja quan posem ja directament ja comença a coure i no perdem tot el temps d'escalfar el forn. Això ho posarem a coure a 180 graus, aproximadament uns 15 minuts, sempre hem d'anar controlant, i quan estigui, val, ja podrem menjar. Doncs mentre el brownie es va fent aquí al forn, doncs ja sempre a cada programa doncs vaig al mercat, val, i aquesta vegada parlaré de les nous. Perfecte. Doncs som al mercat. Doncs avui he vingut a parlar de les nous, per això estic aquí, a la plaça Mercat d'Olot, davant de la parada Fruits Secs i Llaminadures Can Vallès. Realment aquí podeu trobar un gran ventall de fruits secs, fruita deshidratada, així com també llaminadures de bona qualitat. Doncs bé, aquí veieu les nous. Antigament es deia que les nous eren importants doncs, per a la intel·ligència i és perquè realment tenen forma com d'un de cervell. Doncs realment no s'equivocaven, doncs perquè sí que les nous és important doncs, per la intel·ligència, per la memòria i també són molt cardiosaludables. Per què? Perquè el seu component principal és l'omega 3. Vale, doncs ja tenim el forn ja, tenim ja acabat. El brownie ja cuit. Sí. De vigilar que sempre crema una mica. Oh, vale. I així ja es couen... Més o menys ens... Sí, sí, la textura totalment de que ja està cuixi, no? Que a vegades punxem amb un escuradents o... Punxem amb un escuradents, vale? Vigilant. També ho feu, això? Sí, sí que ho fem, sí, i tant. I això, nosaltres fem el que fa tothom, també, vull dir, no... Després les mullarem. Sí, sí, ha quedat, ja. I, bueno, aquí... Haurem d'anar en compte amb la porció, que ens mengem, eh? Com sempre, la ració que habitualment doncs, es pot posar bueno, dintre d'un àpat, no?
És a dir, que si ho fem per postres, doncs intentarem fer els plats que venen davant doncs, més lleugers, no? Però ja, independentment de les calories en si, jo crec que és també per gaudir-lo, no? Si no, és com, bueno, va, faig els postres, però per obligació, per menjar, perquè vaig a fora o, bueno, en aquest cas, del restaurant, no? Vull dir, però jo crec que per gaudir dels postres... No, però el que dèiem, això són coses que et pots emportar inclús a la feina, són postres que et pots, bueno, et donen molt de joc a l'hora de fer servir, no? El que dèiem, per unes postres, per després un àpat, pel matí per esmorzar, per la tarda berenar. Dius, avui no em ve gaire bé res per sopar, un tallat de pastís acompanyat amb iogurt, totalment. El que dèiem, amb fruits vermells, vull dir que són elaboracions que et donen molt de joc. Sí, no, amb aliments casolans no hi ha greixos, diguéssim, poc saludables, perquè també doncs, tenim les nous, que quan ja hem comentat, rica en omega-3, etc. I, de fet, també per esportistes, no? Que a vegades al dematí no saben què menjar, no? De dir que no m'entra res, doncs mira, també abans de fer esport, doncs el sucre doncs, també ens interessa, no? Va, doncs ara el que faríem doncs, serà decorar, vull dir, això podem, a casa podem acompanyar amb un gelat, amb qualsevol altra cosa, segons la gana que tinguem o el que vulguem. Aquí, per exemple, tirem una mica de xocolata per fer encara una mica més llaminer. I això també passa una miqueta millor, sí, no? Una mica més líquid. També tirem una galeta que tenim de blat de moro també i l'acompanyem amb uns fruits vermells. Sí. Que tenim els omega-3, que van bé pel cor, de les nous, els fruits vermells. Vull dir, avui, Joan, t'has lluït en quant nutricionalment, eh? Vull dir... Perfecte, veus, aquí... I ara és l'època, quan comença una mica de calor, no? Primavera, estiu, doncs són les fruites. Quan... Les podem anar també a buscar nosaltres al bosc. I tant. No? I tant. Vull dir que podem fer salut i de vegades anem a fer esport. I no? tant. Sí? Doncs ja ho tindríem acabat. Tindríem acabat aquest plat, deixa'm el veure bé, a mi, perquè realment ja tinc ganes de provar-lo, però abans de provar-lo anem a fer la compra, perquè doncs, el nostre públic doncs, pugui apuntar la recepta d'aquest brownie de xocolata. Doncs anem a fer la llista. Bé, hem fet la compra, tenim els ingredients i jo haig de tastar-lo, això, Joan, Vull dir que ja sabeu que a mi, doncs, com a bona dietista, pautem bé l'alimentació, però també ho hem de provar per realment recomanar als nostres oients, vale? Doncs, bueno, recordeu doncs, que és un postre que si realment el teniu en compte pot ser apte per celíacs, val? Perquè ens ha comentat en Joan que ha fet servir farina de blat de moro, la greta també, vale? I també doncs, el ric en antioxidants i l'omega-3 doncs, de les nous. Ens veiem en el pròxim programa, Joan, que ens faràs alguna cosa de marís, per exemple. Sí, farem un mar i muntanya. Doncs vinga, així m'agrada, doncs fem un mar i muntanya. Doncs ho vaig a tastar i ens veiem el pròxim dia. A reveure. Que vagi de gust.